Avui és el Dia de la Mona, una jornada en què pastissers acostumen a tenir molta feina. El confinament, però, ha posat les coses difícils al sector, que veu com aquest dia ha quedat molt diluït. En volem parlar amb el president del Gremi de Pastissers de Tarragona, Josep González. Bona tarda, Josep. Gràcies per atendre'ns en primer lloc. Com estan vivint des del seu sector aquest dia? Bueno, honestament, havíem pensat que aquesta diada seria una diada excessivament light, que probablement molts decidiríem tancar i tal, però en aquest cas no ha sigut així. Va començar aquí a la ciutat de Tarragona, on el mateix alcalde va tindre una iniciativa en la qual em va trucar per fer que els pastissers de la ciutat, en aquest cas, doncs que, sisplau, que obliguessin les botigues i que portessin les mones a casa, això sí, per poder crear un somriure als nens, no? Això va començar fent-ho així a Tarragona i llavors bueno, es van anar animant algunes pastisseries arreu de la comarca de Tarragona i així va ser, fins al punt de que ens hem anat comunicant entre pastisseries perquè a vegades ens trucaven de llocs perquè volien una mona per dir alguna cosa a Reus, no? I llavors, doncs, mitjançant el Gremi de Pastissers, aquí tenim una teletreballant, una persona, la nostra secretària. Llavors, moltes persones trucaven allí i li deia, escolti, miri, és que jo vull anar a Móra d'Ebre. Quantes pastisseries tenen obertes i quantes pastisseries reparteixen? Bé, doncs llavors li informàvem de quines eren les pastisseries que estaven obertes. Mai dèiem vagi amb aquesta o vagi amb l'altra, això sí que no, no ho podem fer. El que sí li dèiem, les opcions que tenia per poder dirigir-les. I així ho hem fet. La veritat és que en el cas que jo he viscut ha sigut una barbaritat les mones que s'han arribat a fer, però això sí, molt petitetes. Econòmicament no és que ens hagi sortit rentable, evidentment, perquè per repartir necessites més gent, necessites furgonetes, necessites vehicles per anar a repartir, perquè de mona en mona sembla que no, però clar, una mona el millor que val 18 o 20 euros, anar-la a repartir, què diré jo, doncs de Tarragona a Cala Romana o a la Bonavista o puestos així, doncs honestament no és rentable. Però clar, vam pensar que teníem que pensar amb el cor, no? O sigui, era un dia que enteníem que els nens de les nostres famílies, dels nostres clients, necessitaven que estiguéssim al seu costat d'una manera o d'altra. Portaven molts de dies tancats, són els primers que es van tancar a casa, i que alguna cosa es tenia que fer. I si estem en els moments bons, doncs també hem d'estar als moments dolents. I llavors així es va fer, així es va decidir fer, i bueno, doncs, arreu de tota la comarca van haver moltes pastisseries que van obrir simplement per encàrrecs. Això també he de dir que allò de dir no podia entrar la gent, les mesures de seguretat ho vam remarcar molt. Fins i tot el gremi mateix va estar, com aquí podeu veure, vam estar muntant unes mascaretes, vam buscar unes mascaretes del gremi perquè estiguessin ben protegits. Vam crear la manera d'assistir als nostres clients, demanant que quan arribessin les nostres persones a repartir les mones, que tinguessin unes cadiretes o una tauleta fora de per poder que no hi hagués la interacció directa entre nosaltres i les persones que estaven a la casa, i amb el 99% ho van complir. En el meu cas, per exemple, jo hi he arribat tard a molts de llocs perquè ha sigut una bestialitat les mones que hem tingut i, honestament, no sabíem dir que no, perquè l'esperit era aquest, no? L'esperit era de col·laborar, d'ajudar, d'estar al costat dels nostres clients i amics i ciutadans en concret, no? Perquè en el meu cas, per exemple, hi ha hagut molts que no són ni clients, però es tractava d'això, es tractava de parlar amb aquest, parlar amb el cor i no parlar amb el cap, i teníem que estar aquí. És com ho fan els metges, com ho fa la policia, com ho feu vosaltres, que esteu informant, ens esteu informant de tot el que ens està passant, i és perquè sou professionals, estimeu el vostre ofici i teniu un gran respecte per les persones que us assenten i, en el meu cas, el respecte a les persones que ens venen a comprar, no? Crec que s'ho mereixien i així ho hem fet. O sigui, hem intentat fer-ho el millor possible i crec que ens n'hem sortit prou bé. Tot i que des d'ahir... D'altra banda, Josep. Sí. Disculpa. La declaració de l'estat d'alarma que decreta que els forns poden obrir, atès el caràcter, com bé deies, de caràcter de servei essencial a la demarcació de Tarragona, tenen comptabilitzats quants forns segueixen en actiu aquests dies? Bé, els forns no t'ho puc dir, perquè jo, ja com bé saps, soc president dels pastissers artesans. Llavors, els forns tenen un altre gremi, no? Els forns no t'ho podria dir. De pastisseries artesanes a la ciutat de Tarragona, 4.
I a Reus me sembla que n'hi havia dues, tres n'hi havia, em sembla, d'obertes de pastisseries artesanes. Les altres estaven tancades, moltes perquè havien creat un ERTE i ja no els hi donava temps de recuperar-se, perquè en principi doncs, la idea era que continua sent. La idea era de que passat Pasqua ne parlaríem, que arribaríem a un acord de quin dia faríem, però la data prevista i la data que tenim prevista és la de 31 de maig, 1 de juny, de celebrar la diguéssim, que és la segona Pasqua, celebrar la Pasqua Real, on les persones podríem anar, no massa juntets, evidentment, podríem anar a celebrar la bona. Així, els presidents de Catalunya, Lleida, Girona, Tarragona i Barcelona, ens vam adherir a unes converses que vam fer mitjançant aquest mateix sistema de conferències, videoconferències, i amb la Generalitat se va arribar a l'acord aquest, de traslladar-ho en aquella època. Per això molts teníem decidit de tancar, per això, perquè dèiem que la Pasqua ja està perduda. Evidentment, la Pasqua s'ha fet potser un 15 o un 20% del que es podia haver fet, no gaire més. Però, clar, al principi de l'entrevista parlava també de les pèrdues que s'havien pogut ocasionar a causa de la crisi del coronavirus, que aquestes mones són molt més petites. No sé si ja ho tenen comptabilitzat. A veure, les pèrdues són horroroses, o sigui, comptabilitzat a nivell de tothom no, perquè hem tingut molta feina per arribar a muntar tot aquest tinglado que s'havia desmuntat, entre cometes. Llavors, doncs, pèrdues no han pogut mirar-ho, el que és. Però, bueno, vostè imagina, és un local que paga 1.500 euros de lloguer, que si té un magatzemet que en pagui 500 més, que tingui una sèrie de personal que ha de pagar... Bueno, si han fet un ERTE encara, però si no l'han fet o no n'hi han concedit, imagini's vostè, telèfon... Sí, digui. Disculpa. S'havien fet moltes comandes de material amb antelació per part de les pastisseries que no es podran utilitzar, potser, o que es podran reutilitzar o bé retornar? Sí, bueno, n'hi ha que sí que l'havien fet. Hola. Sí, sí, exacte. Et sentim, Josep. Vale, doncs que havien desaparegut, però bueno, hi ha molta gent de pastisseria artesana que havia adelantat figures de xocolata i bueno, no sé com els hi haurà anat, no? En el meu cas, jo, com que per feina no havia pogut adelantar, llavors aquests dies que hem estat tancat ha sigut quan he fet jo les peces de xocolata. Llavors, doncs, no he pogut fer una gran quantitat, però no, me'n sobraran molt poquetes, si és que me'n sobren. Però sí, hi ha comandes. Hola? Hola? Disculpa, com s'asseguren que totes les pastisseries aquests dies compleixen amb les mesures de seguretat dictaminades pel govern? Aviam, assegurar-nos no ens podem assegurar perquè nosaltres no tenim cap mena d'inspecció, no tenim inspectors ni res, però evidentment entenem que amb el coneixement dels nostres, els nostres associats, de que, a veure, ells volen el millor per als nostres clients, evidentment, si... i pel personal. O sigui, a més, hem estat donant per via... Hem muntat un WhatsApp de crisis en el qual hem estat informant contínuament des del gremi, un servidor i la nostra secretària hem estat contínuament, diàriament, enviant informació de tot el que es tenia que fer. Hem aconseguit mascaretes perquè poguessin tindre tots mascaretes, tant per repartir com per això, parasols, bueno, parasols no, perdó, unes pantalles per les caixes registradores, que el nostre personal no tingués contacte, o sigui, que no poguessin escapar-se alguna cosa, doncs, bueno, entre gels, uns adhesius a terra que també vam aconseguir d'una empresa que feia unes mesures, no?, en paper d'aquest, no me'n recordo com se diu, vinil, se diu vinil, que s'enganxava a terra, amb el qual diu les separacions que es tenien que fer, o sigui, qui més qui menys, tots hem intentat complir les normes. Si algú no ho ha fet amb tota l'exactitud, et puc garantir que ha estat per desconeixença o perquè no ho he entès prou bé, però jo crec que quasi bé tots, Jo, pel que he estat parlant, els companys que han obert em comentaven i, a més, em demanaven la informació sobre on aconseguir les mesures aquestes, no? Com aquestes pantalles.
Finalment, Josep sí. González, president del Gremi de Pastissers, ens agradaria que ens valorés breument les ajudes que s'han convocat des de les diferents administracions. Troben que són suficients? No, que va, ni molt menys. És que no en rebem res. O sigui, jo he fet les sol·licituds, jo no he rebut res, ni tinc, a més a més, informació suficient perquè... O sigui, informació de com s'ha de fer, sí, però no que ens donaran alguna cosa ni res, ni siquiera, ja no dic que ens donin, però almenys els autònoms d'altres els han pagat. Com a mínim no haurien d'haver pagat ni els autònoms ni la Seguretat Social fins que el negoci pogués donar el suficient per poder arreglar-ho. Jo no dic que em regalin res, però, per exemple, tanmateix un servidor doncs, ha demanat un ICO al banc per poder viure aquests temps de crisi i després doncs, poder no anar-los refent. Però bueno, ens demanen a veure hasta fins a quina talla de sabates gastem. O sigui, és algo horrorós, no? Jo, de moment, no tinc gaires esperances de rebre res. Fins i tot està rondant uns vídeos d'uns companys meus de Valls que estan desesperats perquè és que els hi posen traves per tot. Per tot. Doncs Josep González, president del Gremi de Pastissers de Tarragona, moltíssimes gràcies per haver-nos atès avui i, malgrat tot, bon dia de la Mona. Igualment a vosaltres, bon dia.